Som 13 habitatges que tenim situacions diferents. Hi ha rendes antigues, hi ha contractes temporals i també hi ha cases recuperades que on viuen també famílies. Ara fa un mes, quan vam arribar, vam veure que teníem seguretat privada de cop i volta i ens vam inquietar una mica, vam preguntar i al principi no ens deien res de què estava passant i dues setmanes després vam rebre tres pisos dels contractes temporals, van rebre la notificació de no renovació i vam saber que la finca havia estat adquirida per un grup inversor. El que sabem, Beures Investment és un fons d'inversió que es dedica a rehabilitar, a comprar edificis, rehabilitar-los i vendre'ls d'alt standing, que no vol renovar els contractes i que vol reformar les finques. I quan vam preguntar també si teníem opció a compra, doncs ens van dir primer que no tenien el projecte enllestit i després que tampoc estaria al nostre abast el preu d'aquest habitatge. No, perquè clar, és que... Saps què passa? Sí. Jo sóc el més antic de la finca. Jo tinc un contracte de lloguer des del 1958, però entenem doncs que en el moment en què hagin tret a tots els que puguin dels contractes temporals i dels pisos recuperats, començaran a atacar-nos a nosaltres. Això ho tenim ben clar. És per això que ens hem posat també del costat d'ells per dir, doncs, aviam, d'acord que ells tenen un període establert, limitat, però no, després nosaltres. Entre la gent està com molt assumit que la llei és així i per tant se t'acaba el contracte i has de marxar. I aleshores ho sabem que és així, però el que ens ha motivat a fer aquesta protesta era el fet de dir: d'acord, la llei diu això, però volem dir que no hi estem d'acord. Lo que vull denunciar és que en el tema de la vivenda no es pot especular. En el tema del... és un dret social. Això tindria que controlar i no ho han controlat. Les conseqüències, primer que aquesta noia o senyora mateixa que marxen d'aquí, després resulta que demà li vence el contracte, la tiren a fora, en la llei complert, o sigui, no té res a fer, però resulta que aquí està pagant 800 euros de lloguer i un pis de 70 metres quadrats en el barri ja no el pot trobar. Està establert aquí, fa 7 anys que està aquí, o sigui, i clar, i si té de pagar en les mateixes condicions un pis 1.200 euros, doncs a lo millor ja no pot. Ens està fent fora del barri i ens està fent fora de la ciutat, perquè probablement si hem de marxar del barri també haurem de marxar de la ciutat, perquè els lloguers s'han duplicat a la majoria de barris de Barcelona i aleshores ja és fins i tot marxar de la ciutat on has nascut i està molt bé marxar, però ara, si vols marxar-hi. Qualsevol persona veu sortir al carrer. I com? I nosaltres el que volem és la renovació dels contractes i les rendes antigues, doncs no patir, mantenir-se també a casa seva, o una solució dins del barri, perquè són persones que o bé han viscut aquí tota la vida o bé també tenen fills escolaritzats que no volen sortir del barri i canviar les criatures de la seva escola. La tendència aquí a Barcelona del turisme o la pressió aquesta o la demanda, doncs agafen una finca com aquesta, tinen a la gent a fora, bueno, els de renda antigua, si no ens oferiran calés, ens oferiran el que siga, però fan inversió per tal de que aquí donar-li una rentabilitat, a lo millor fan pisos de luxe o després es lloguen setmanalment per tal una rentabilitat i la llei no ho permeteix. Bueno, estem arribant a un punt en què no sé això com acabarà, no? Però és molt injust totalment, no? Thank you.